Bon dia. En aquest vídeo tractarem continguts sobre la formació de noms a partir de verbs, en concret el participi de passat habilitat. Els objectius del vídeo són els següents. Coneixerem alguns procediments de formació de mots a partir de verbs i aprofundirem en el participi de passat habilitat. I sabrem identificar mots creats correctament o incorrectament amb el participi de passat. Aquest és l'índex del vídeo. Primer, veurem alguns recursos per obtenir substantius d'acció a partir de verbs. Tot seguit, tractarem l'habilitació del participi de passat. Després, els significats que aporta, accions sobtades i augmentatiu. Després veurem la generació de sufixos a, de més femení, la forma masculina del participi de passat, l'influx del castellà, i acabarem amb veient com funcionen els verbs de la tercera conjugació en aquest sentit. Passem al primer punt. Alguns recursos per obtenir substantius d'acció a partir de verbs. La majoria de noms a partir de verbs s'obtenen amb el sufix ment, que és el sufix més neutre. Aquest sufix és obligat quan hi ha el prefix verbalitzador a o en, de gran, engrandir, llavors engrandiment. I coneixem la variant menta, que té un matís afectiu intensiu pròpia de registres informals, per exemple, patimenta o cansamenta. Després tenim el participi de passat en habilitat en femení, que veurem tot seguit, com a la rentada. I també sufixos age, reciclatge, sufixió, compleció, el sufix ur més femení, soldadura, i altres, com ara id o ed, per a sorolls, xiulit, all, per a, com ara escampall, im, enruixim, is més femení, trencadissa, i també per a designar ganes de fer alguna cosa, er més femení, xerrera. Passem a veure l'habilitació del participi de passat. El participi de passat es pot habilitar com a substantiu per a designar l'acció, per exemple, pensada, rebuda, aclarida, molta, bestreta, fosa o cuita. Aquest és un dels recursos més importants per a la creació de mots nous. Anada de l'olla, quina badada, buidada, o quina copiada que hem fet en examen, quina enganxada, penjada, pensada o quedada. Tractem ara els significats que aporta l'habilitació del participi de passat com a substantiu, significats d'accions sobtades i augmentatius. Es fa servir l'habilitació del participi de passat no exclusivament per a generar noms que designen accions sobtades, sovint amb un matís augmentatiu, relliscada, reduïda o baixada. A més, s'hi pot afegir de vegades el sufix augmentatiu ar, com ara embufarada, pixarrada o suarada. I hem de saber que és un recurs compartit amb altres llengües romàniques. La tendència del grup galoromànic és usar la forma femenina, com ara en francès coupé o fondue. I en canvi l'espanyol fa servir la forma masculina, per exemple embotellado o reciclado. Passem al punt següent, la generació de sufixos a, de més femení. El fet que l'habilitació del participi de passat siga un recurs tan corrent ha permès generar diversos sufixos amb la forma de més femení. Per exemple, per a noms col·lectius, nuvolada, per a noms d'acció sobtada i intensa, abrilada, bastonada, clatellada, colzada, per a fer noms d'acció pròpia d'algun ésser animat, per exemple, bretolada, criaturada o alcaldada, també per a crear noms de capacitat, mesura o que simplement indiquen quantitat, com ara barriada, cistellada o gentada. També s'usa per formar noms de dimensions o magnituds, amplada, llargada. També per a guisats, fideuada, llebrada o calçotada. També per a el significat d'un element lingüístic propi d'un altre idioma o parlar, com ara castellanada, llatinada. I també indica una marca feta amb una part del cos, com ara una ditada, manotada o peuada. Passem al punt següent, la forma masculina d'influx del castellà. En espanyol, molts substantius d'acció es formen amb el participi de passat en masculí, per exemple, laminado o abrillantado. En català, l'ús del masculí era abans possible, per això ens han arribat algunes formes, per exemple, el terme dels fusters cantellejat, que segurament són romanalles d'un recurs ja extint. I també trobem alguna forma, com ara rentat, pentinat, llavorat o fet,
però la majoria de les formes en masculí són impròpies del català, de manera que convé usar-ne d'altres, per exemple, la forma femenina, rentada o feta. Com hem vist, el català ha tendit a usar el femení, buidada o quedada. I si trobem formes masculines en el llenguatge tècnic, sol ser per influx de l'espanyol, mecanitzat o premsat. Serien formes incorrectes, en lloc de mecanització o premsatge, o premsada. Ara bé, els terminòlegs afirmen que el participi de passat en masculí pot servir per a designar el resultat. Així tenim els acabats d'un pis, l'esgrafiat, l'estucat o el grafat. Passem a fer com funcionen els verbs de la tercera conjugació. Normalment, els verbs purs de la tercera conjugació tenen el participi de passat com a recurs més habitual per a formar noms. Així, el verb dormir és pur, fa el substantiu dormida, del verb tossir, també és pur, tossida, o de cosir, cosida, omplir, omplida. De manera que els verbs incoatius solen recórrer a ment, per exemple, d'encarir, encariment, d'enriquir, enriquiment. Però trobem aclarida o aclariment. Aclarida és aclarir amb aigua, amb un líquid, en canvi aclariment d'una qüestió. I els verbs que es conjuguen tant incoatius com purs funcionen com si foren purs per a formar noms. Així tenim llegida, fregida, rostida o tenyida. Per resumir els continguts d'aquest vídeo, hem après que l'habilitació del participi de passat en femení és un recurs molt habitual per a la creació de noms a partir de verbs. Que aquest és un recurs que ha permès generar sufixos AD més femení, que hem de formar mots nous amb el participi de passat en femení, no en masculí, i que el masculí pot designar el resultat, l'estucat, el grafiat, i que els verbs purs de la tercera conjugació formen noms a partir del participi de passat femení, mentre que els verbs incoatius solen recórrer al sufix ment. Així teniu alguna referència bibliogràfica per ampliar informació. Moltes gràcies.